Que se n'ha anat a Cullera. A veure si la podem veure. Ainhoa, mira-la, que templada. Allà la tenim. Que bonica que és la platja de Cullera. Que bé estàs ahí, Ainhoa? Pues sí, molt bé, Ximo. Bona vesprada, companys. Nosaltres ja estem ací, a la platja de Cullera, on l'oratge és immillorable. Les temperatures a hores d'ara ronden els 25 graus i l'ambient és molt agradable. Per això podem veure banyistes que s'han atrevit a llançar-se a l'aigua, gent que està disfrutant de les temperatures en una platja que normalment està massificada, però que avui està molt més calmada. Una imatge que és molt pròpia del mes de juliol, però que avui es repeteix i confirma les previsions que es tenien d'ocupació hostelera per aquest pont del 9 d'octubre. Unes previsions que apuntaven a un 80,4% d'ocupació i que s'han acabat confirmant. Pel que fa a les previsions del pròxim pont del Pilar, que arriba en uns dies, les xifres són molt similars. Una xifra de rècord de 78,57% que es podria veure incrementada perquè es tracta d'un pont a nivell nacional. Durant el programa us donem més detalls sobre aquestes previsions del pont del Pilar, però mentrestant us deixem amb esta magnífica imatge de la platja de Sant Antoni i de la gent a la mar. Manxís a la platja.